Primera epístola de l'apòstol Pere. Primera de Pere, capítol 1. Pere, apòstol de Jesucrist, als elegits estrangers de la diàspora del Pont, de Galàcia, de Capadòcia, d'Àsia i de Bitínia, elegits segons la presciència de Déu Pare en la santificació de l'Esperit per a l'obediència i l'aspersió de la sang de Jesucrist. Gràcia i pau us siguin multiplicades. Beneït el Déu i Pare del nostre Senyor Jesucrist, que segons la seva gran misericòrdia ens regenerà per a una esperança viva per mitjà de la resurrecció de Jesucrist d'entre els morts, per a una herència incorruptible i incontaminada i immersible, reservada en els cels per a vosaltres, que en el poder de Déu sou guardats per mitjà de la fe per a la salvació, preparada per ser revelada en el temps darrer. En això teniu un gran goig, malgrat que ara, si és necessari, sou afligits per una mica de temps amb diverses proves, a fi que la prova de la vostra fe, molt més preciosa que l'or perible, que és provat pel foc, sigui trobada per a lloança i honor i glòria en la revelació de Jesucrist, a qui estimeu sense haver-lo vist, en ell sense veure'l però creient-hi, us alegreu amb un goig inexpressable i ple de glòria, obtenint el resultat de la vostra fe, la salvació de les vostres ànimes. Concernent a aquesta salvació, indagaren i investigaren els profetes que van profetitzar de la gràcia destinada a vosaltres, investigant qui o en quin temps els indicava l'Esperit de Crist, que eren ells, donant testimoni per endavant dels sofriments destinats a Crist i de les glòries que els seguirien. A ells els fou revelat que no era per a ells mateixos, sinó per a nosaltres, que administraven aquestes coses que ara us han estat anunciades pels que us predicaren l'Evangeli en l'Esperit Sant enviat del cel, coses que els àngels desitgen contemplar. Per tant, cenyits els lloms del vostre enteniment, sigueu sobris. Espereu plenament en la gràcia que us és portada en la revelació de Jesucrist. Com a fills obedients, no us conformeu a les concupiscències d'abans, quan éreu en la vostra ignorància, sinó que, així com aquell que us ha cridat és sant, sigueu sants també vosaltres en tota la vostra manera de viure, perquè està escrit, sigueu sants, perquè jo sóc sant. I si invoqueu com a Pare el qui sense excepció de persones jutja segons l'obra de cadascú, comporteu-vos amb temor durant el temps del vostre sojorn, sabent que no és pas amb coses corruptibles, amb plata o amb or, que heu estat redimits de la vostra buida manera de viure heretada dels vostres pares, sinó amb la sang preciosa de Crist, com d'un anyell irreprensible i sense taca, preordinat abans de la fundació del món, però manifestat en els darrers temps per causa de vosaltres, els qui per mitjà d'ell creieu en Déu, que el ressuscità d'entre els morts i li donà la glòria, a fi que la vostra fe i la vostra esperança siguin en Déu. Havent purificat les vostres ànimes amb l'obediència de la veritat per mitjà de l'Esperit per tenir un amor fraternal sense fingiment, estimeu-vos ferventment els uns als altres amb un cor pur. Heu estat regenerats, no pas de llavor corruptible, sinó incorruptible, per mitjà de la paraula viva de Déu que perdura eternament, perquè tota carn és com l'herba, i tota la glòria de l'home com la flor de l'herba. S'asseca l'herba i cau la seva flor, però la paraula del Senyor perdura eternament. I aquesta és la paraula que us ha estat predicada. Primera de Pere, capítol 2. Havent deixat de banda, doncs, tota malícia i tot engany i hipocresies i enveges i tota mena de maledicències, com a infants nounats, anheleu la llet espiritual sense engany, a fi que per ella creixeu, si és que heu tastat que el Senyor és bo. Atanseu-vos a ell, pedra viva, rebutjada pels homes, però escollida i preciosa davant de Déu. També vosaltres, com pedres vivents, sigueu edificats en una casa espiritual, un sacerdoci sant,
per oferir sacrificis espirituals agradables a Déu per mitjà de Jesucrist. Per això també es troba a l'Escriptura: heus aquí, poso a Sió una pedra angular, escollida, preciosa, i el qui creu en ella no serà avergonyit. Per a vosaltres, doncs, els qui creieu, és l'honor, però per als desobedients, la pedra que rebutjaren els constructors, aquesta ha esdevingut cap de cantonada i pedra d'ensopec i roca d'entrebanc. Ensopeguen perquè desobeeixen la paraula i a això estaven també destinats. Però vosaltres sou llinatge escollit, un sacerdoci reial, una nació santa, un poble adquirit, perquè proclameu les excel·lències d'aquell que us ha cridat de les tenebres a la seva llum admirable. Vosaltres, que en altre temps no éreu poble, ara sou poble de Déu, que no havíeu obtingut misericòrdia, ara heu obtingut misericòrdia. Estimats, us exhorto que com a forasters i estrangers us abstingueu dels desitjos carnals que lluiten contra l'ànima, que la vostra manera de viure entre els gentils sigui honrada, a fi que, en allò en què parlen contra vosaltres com a malfactors, per les vostres bones obres que han observat, glorifiquin Déu en el dia de la visitació. Sotmeteu-vos, doncs, per causa del Senyor, a tota institució humana, sigui el rei com a sobirà, sigui els governadors com a enviats per mitjà d'ell per a càstig dels malfactors i per a lloança dels qui obren bé, perquè així és la voluntat de Déu, que fent el bé feu callar la ignorància dels homes insensats, com a lliures, però no tenint la llibertat com una cobertura de la malícia, sinó com a servents de Déu. Honreu tothom, estimeu els germans, temeu Déu, honoreu el rei. Servents, estigueu sotmesos amb tot temor als vostres amos, no solament als bons i amables, sinó també als perversos, perquè això és digne d'aprovació. Si per motiu de la consciència de la presència de Déu algú suporta penes patint injustament, perquè quina glòria hi ha si us peguen quan heu pecat i us suporteu? Però si fent el bé patiu i us suporteu, això és digne d'aprovació davant de Déu, perquè a això heu estat cridats, perquè també Crist patí per nosaltres, deixant-nos un model a fi que seguiu les seves petjades. Ell, que no feu pecat, ni es trobà engany en la seva boca, que quan era injuriat no responia amb injúries, quan patia no amenaçava, sinó que ho encomanava a aquell que judica justament. Ell mateix portà els nostres pecats en el seu cos sobre la fusta, a fi que nosaltres, havent mort als pecats, visquem per a la justícia. Per la ferida d'ell vau ser guarits, perquè éreu com ovelles esgarriades, però ara heu tornat al pastor i supervisor de les vostres ànimes. Primera de Pere, capítol 3. Vosaltres, mullers, semblantment, estigueu sotmeses als vostres marits, de manera que, encara que alguns desobeeixin la paraula, siguin guanyats sense paraula per la manera de viure de les mullers, havent observat la vostra manera de viure casta amb reverència, que el vostre ornament no sigui l'exterior, amb pentinats complicats i adorns d'or o els vestits que us poseu, sinó la persona amagada del cor, amb la incorruptibilitat d'un esperit dòcil i tranquil que és de gran valor davant de Déu. Perquè era així, també, que en altres temps s'adornaven les dones santes que esperaven en Déu, sotmetent-se als seus marits, com Sara obeïa Abraham, anomenant-lo Senyor, de la qual heu esdevingut filles si feu el bé sense tenir por de cap intimidació. Semblantment vosaltres, marits, conviviu amb elles amb coneixement, donant honor a la dona com un vas més fràgil, com a cohereus també de la gràcia de la vida, a fi que les vostres pregàries no siguin anul·lades. Finalment, sigueu tots unànimes, comprensius, estimeu els germans, sigueu compassius, amables. No torneu mal per mal o injúria per injúria, sinó al contrari, beneïu, sabent que això fóreu cridats a heretar la benedicció. Perquè el qui vulgui estimar la vida i veure dies bons,
que refreni la seva llengua de mal i els seus llavis que no parlin engany, que s'aparti del mal i faci el bé, que cerqui la pau i la segueixi, perquè els ulls del Senyor són sobre els justos i les seves oïdes vers les seves súpliques, però la faç del Senyor està sobre els qui fan el mal. I qui us farà mal si sou imitadors del bé? Però encara que haguéssiu de patir per causa de la justícia, sou feliços. I no us tingueu cap por, ni us torbeu, sinó santifiqueu el Senyor Déu en els vostres cors, sempre preparats per a una defensa amb mansuetud i respecte davant qualsevol que us demani raó de l'esperança que hi ha en vosaltres, tenint una bona consciència, a fi que en allò en què parlen contra vosaltres com a malfactors, siguin avergonyits els qui calumnien la vostra bona conducta en Crist, perquè és millor patir fent el bé, si la voluntat de Déu ho vol, que no pas fent el mal. Perquè també Crist patí una sola vegada per causa dels pecats, el just pels injustos, a fi de portar-nos a Déu, havent estat mort en la carn, però vivificat en l'esperit, en el qual va anar a predicar també als esperits empresonats, que en temps passat foren desobedients, quan una vegada en els dies de Noè la longanimitat de Déu estava esperant mentre era construïda l'arca, en la qual uns pocs, és a dir, 8 persones, es van escapar a través de l'aigua. A això ara també es correspon al baptisme que ens salva, no pas el deixar de banda una impuresa carnal, sinó la demanda d'una bona consciència envers Déu per mitjà de la resurrecció de Jesucrist, el qual ha anat al cel i és a la dreta de Déu, havent-li estat sotmesos àngels i potestats i poders. Primera de Pere, capítol 4. Per tant, ja que Crist ha patit en la carn per nosaltres, armeu-vos també vosaltres del mateix pensament, perquè el qui ha patit en la carn ha trencat amb el pecat, a fi de viure el temps que resta en la carn, ja no segons els desitjos dels homes, sinó en la voluntat de Déu. Perquè ja en tenim prou d'haver obrat en el temps passat de la nostra vida la voluntat dels gentils, havent caminat en lascívies, concupiscències, embriagueses, orgies, beures i idolatries il·lícites. Per això, troben estrany que vosaltres no corregueu amb ells cap al mateix desbordament de dissolució i blasfemen. Ells n'hauran de donar compte a aquell que està preparat per judicar els vius i els morts. És per això que també fou predicat l'Evangeli als morts, a fi que siguin judicats segons els homes en la carn, però visquin segons Déu en l'esperit. La fi de totes les coses s'ha atensat. Per tant, sigueu assenyats i sobris en vista de les pregàries, i abans que res, tingueu un amor fervent els uns pels altres, perquè l'amor cobrirà una multitud de pecats. Sigueu hospitalaris els uns amb els altres sense murmuracions, que cadascú serveixi als altres segons que ha rebut el do, com a bons administradors de la diversiforme gràcia de Déu. Si algú parla, com a oracles de Déu. Si algú serveix, com amb la força que Déu proveeix, a fi que en totes les coses Déu sigui glorificat per mitjà de Jesucrist, de qui és la glòria i el domini pels segles dels segles. Amén. Estimats, no us estranyeu de la prova de foc que ha vingut per provar-vos com si estigués passant alguna cosa estranya, sinó alegreu-vos en la mesura que participeu en els sofriments de Crist, a fi que també en la revelació de la seva glòria us alegreu exultant de goig. Si sou ultratjats pel nom de Crist, sou feliços, perquè l'esperit de la glòria i de Déu reposa sobre vosaltres. Per part d'ells, ell és blasfemat, però per part vostra és glorificat. Que cap de vosaltres no pateixi per homicida, o lladre, o malfactor, o per ficar-se en assumptes dels altres, però si és com a cristià, que no s'avergonyeixi, sinó que glorifiqui Déu en aquest cas, perquè és el temps del començament del judici per a la casa de Déu. I si primer comença per nosaltres, quina serà la fi dels qui desobeeixen l'Evangeli de Déu? I, si el just és salvat dificultosament, on apareixerà l'impiu i el pecador? Per tant,
els qui pateixen segons la voluntat de Déu, encomanin les seves ànimes al Creador fidel, fent el bé. Primera de Pere, capítol 5. Exhorto els ancians que hi ha entre vosaltres, jo, ancià com ells, testimoni també dels sofriments de Crist i participant de la glòria que ha de ser revelada, que pastoreu el ramat de Déu que hi ha entre vosaltres, supervisant, no per força, sinó de bon grat, no per un guany vil, sinó amb entusiasme, no pas com qui senyoreja damunt les heretats, sinó essent exemples del ramat. I quan es manifestarà el Pastor Suprem, rebreu la corona immarcessible de la glòria. Semblantment vosaltres, joves, sotmeteu-vos als ancians, i tots, sotmeteu-vos els uns als altres, cenyint-vos amb la humilitat, perquè Déu s'oposa als superbs, però dona gràcia als humils. Humilleu-vos, doncs, sota la mà poderosa de Déu, a fi que ell us exalci en el temps oportú, descarregant en ell tota la vostra ansietat, perquè ell té cura de vosaltres. Sigueu sobris, vetlleu, perquè el vostre adversari, el diable, com un lleó rugint, ronda cercant a qui devorar. Resistiu-li, ferms en la fe, sabent que els mateixos sofriments s'estan complint en els vostres germans que són al món. I el Déu de tota gràcia, que ens va cridar en Crist Jesús a la seva glòria eterna, després que hàgiu patit per un poc de temps, ell mateix us restableixi, afermi, enforteixi i consolidi. A ell la glòria i el domini pels segles dels segles. Amén. Per mitjà de Silvà, qui tinc per germà fidel, us he escrit breument exhortant i donant testimoniatge que aquesta és la veritable gràcia de Déu en la qual esteu ferms. Us saluda la igualment escollida que és a Babilònia i Marc, el meu fill. Saludeu-vos els uns als altres amb un bes d'amor. Que la pau sigui amb tots vosaltres els qui sou en Crist Jesús. Amén.